Punt i final al conflicte per la cessió dels drets d'imatge per part de les colles castelleres, que la temporada passada va provocar un trencament entre tres de les grans colles del món casteller, la Colla Vella dels Xiquets de Valls, els Castellers de Vilafranca i els Minyons de Terrassa i la resta d'agrupacions. Una nova etapa que es va posar damunt la taula aquest dissabte amb l'aprovació per part de l'Assemblea de la Coordinadora de Colles Castelleres celebrada a Manresa de la ratificació de la cessió dels drets per les retransmissions televisives a la coordinadora, per tal que aquesta pugui negociar amb els operadors televisius. L'acord d'enguany contempla els drets d'imatges i els d'executant de les colles, a diferència del de l'any passat, i ha arribat fruit de la feina feta pel grup d'estudi de la qüestió format per 6 colles. No ens podem permetre que ens agafi un altre cop la situació per sobre. És més, hem d'anar un braç per davant. I per tal d'anar amb un braç per davant, creiem que és bàsic, i així ens ho han recomanat, i de fet va ser uns punts molt discutits al grup de treball, la inclusió d'aquests drets d'executant. L'acord va comptar amb els vots en blanc de dues de les colles que la temporada passada havien votat en contra d'aquesta sessió, la Colla Vella i els Castellers de Vilafranca, a més dels Xiquets de Reus. L'altra colla, que l'any passat s'havia oposat a la sessió de drets, havien estat els Minyons de Terrassa, que aquest dissabte hi van votar a favor. Des de la Junta de la Coordinadora, escollida fa poques setmanes, es valora molt positivament la tasca feta per arribar a un acord amb totes les colles. Tim de zero, comencem de nou, i de fet la Vella, precisament, un agraïment exprés a la tasca del Fermín, el seu advocat, que ha fet amb el grup de treball, formen part del grup de treball. Amb Vilafranca sí, han tingut moltes converses, i amb Minyons també, gràcies també als grups territorials que hem creat, que facilita molt el feedback i la interlocució entre colles i la coordinadora. El nou acord té la voluntat de tenir un caràcter indefinit i comprèn totes les actuacions que es duguin a terme als Països Catalans.